Molt bona tarda a tothom. Soc la Núria Salant, presidenta de la Societat Catalana de Tecnologia, i és el meu honor i el meu plaer acollir aquesta presentació aquesta tarda de dos llibres, no un, sinó dos, que són el llibre del Pere Molera, La forja, una tècnica optimitzadora, que no us desvetllo de què va perquè no vull fer spoiler, i després intervindrà la Ruth García López, donant veu amb ella i el coautor Héctor López Silva, que per motius aliens a l'organització en el darrer moment no ha pogut venir, que és El ferro i la forja. Tots dos llibres són exemplars absolutament necessaris de conèixer i de llegir, són complementaris, són suplementaris i haurien de formar part de la bibliografia bàsica de qualsevol que es dediqués a la tècnica o a la tecnologia amb la pàtina de l'activitat que s'ha fet a Catalunya. Jo no vull prendre'ls més temps, llavors la pauta d'intervenció serà el Pere, que farà una presentació durant un temps. A continuació, si algú de la sala vol fer alguna pregunta, doncs passarem un micro perquè li podeu fer, i intervindrà la Ruth i també doncs, farà la seva presentació del seu llibre. També podem fer un torn de preguntes. El meu llibre es titula La forja, una tècnica optimitzadora, però resulta que és un llibre virtual perquè materialment no és aquí. No ho hem portat. Bueno, fonamentalment, en aquest llibre he volgut destacar les propietats de les peces forjades, perquè la forja no és només un procediment de faisonament dels materials, sinó que repercuteix en les propietats, en les propietats mecàniques, com en les propietats químiques, com en les propietats físiques dels materials forjats. I aleshores, fonamentalment, primer parlo de la importància que ha tingut la forja i després les propietats i, finalment, ressenyo 41 forjador que he trobat a Catalunya. Segurament que n'hi ha més, però jo només en descric 41. Bé, doncs començarem. És endavant, aquí. Sí, sí. És que els 41 que deia forjadors són aquests que aquí no parlarem pas de tots d'ells, sinó sí, 3 o 4, en tot cas, que destaquen més. La forja, per definició, és la deformació plàstica en calent. En calent i quina temperatura? Bueno, depèn. O sigui, en el cas de l'acer, ha de ser la temperatura que arribem al que s'anomena la fase gamma, és a dir, el ferro a temperatures inferiors a 910 graus té estructura cúbica centrada en el cos. En canvi, a temperatures superiors té estructura cúbica centrada en les cares i el que és estructura cúbica centrada en les cares és el que és fàcilment deformable. Evidentment, aquesta temperatura disminueix a mesura que augmenta el contingut de carboni. Aleshores, bueno, dona aquí... Però, en general, podem dir que la temperatura de forja d'un metall és la temperatura de fusió més 273, perquè aquest 273 que és la conversió de graus centígrades en graus Kelvin. Això dividit per dos, aquesta sol ser la temperatura de forja dels materials. Bueno, ara anem a veure la importància que ha tingut la forja al llarg de la història, aquí a Catalunya sobretot. Bueno, en primer lloc, direm que la prehistòria es caracteritza per els materials utilitzats en preferència en els períodes considerats. És a dir, primer es parla de l'edat de pedra, després de l'edat dels metalls, i dintre de l'edat dels metalls es parla de l'edat del coure, l'edat del bronze i l'edat del ferro. És a dir, el ferro apareix després que el bronze, que el bronze és un aliatge i el ferro, en principi, és un metall
pur, entre cometes, perquè mai ho és de pur, sempre conté carboni i, per tant, si conté carboni seria un acer. Però, bueno, no discutirem pas per uns percentatges molt baixos. Direm, de totes maneres, que el ferro sempre ha estat present en les activitats de l'home. Ja en l'època del coure i en l'època del bronze també s'utilitzava una mica el ferro, sobretot el ferro procedent dels meteorits. És a dir, la part de la ciència que estudia el ferro i l'acer s'anomena siderúrgia, i siderúrgia ve de sideros, que és la part sideral més amunt de l'atmosfera, l'atmosfera per amunt, perquè, doncs, perquè s'ha utilitzat més o menys quantitat de ferro meteorític. Meteorits com, per exemple, aquí hi ha un meteorit que està en el Palau de la Mineria de Mèxic, Districte Federal, pesa 14 tonelades, està a l'aire lliure, fora, això està al carrer, no està pas, ningú s'ho emporta, perquè es va trobar a Chupaderos, en el desert de Chihuahua, i per traslladar-ho a Mèxic, a Districte Federal, es veu que hi va estar un mes i va aixafar no sé quantes rodes de tren, perquè amb el pes aquest aixafava. Per tant, ningú s'ho emporta, aquest. Aquest pesa 14 tonelades, però n'hi ha que pesen, a l'Àfrica n'hi ha que pesen més de 100 tonelades de meteorits. Bueno, però anem a veure, a més d'utilitzar ferro de procés meteorític, doncs he dit que el ferro no es va, el ferro no es va utilitzar en abundància fins a l'any 1500 antes de Crist. És a dir, primer hi va haver l'edat del bronze, de 5.000 anys abans de Crist fins a 300, fins a 3.000, perdó, l'edat del coure va de 5.000 a 3.000, l'edat del bronze va de 3.000 a 1.500 i l'edat del ferro va de 1.500 a 1.000. I la humanitat passa precisament de l'edat del bronze a l'edat del ferro quan es descobreix la forja, quan es descobreix que forjant, és a dir, deformant en calent, es purifica el material. Aquesta és una de les primeres propietats de la forja, netejar l'acer. Per netejar l'acer, per el que s'anomena efecte forja, efecte expulsió, elbowing effect, seria cop de colze, no? Etc. Aleshores, evidentment, la manera d'obtenir ferro, que és a partir del mineral barrejat amb carbó i cremar tot això per escalfar, per tenir temperatura elevada i eliminar l'òxid que acompanya el ferro, per reduir-lo amb carbó, com dic, doncs això és conegut ja molt antic, perquè el coure també, el coure és, hi ha coure de procedència de coure natiu en la naturalesa, hi ha coure que no estava combinat, cada vegada n'hi ha menys, perquè entre els col·leccionistes i les indústries primitives que utilitzaven el coure, doncs està exaurit ara, el coure natiu, però ja es reduïen els òxids de coure que hi havia en la naturalesa, carbonats més o menys hidratats, etc. I per tant, el del ferro era conegut, però tenia un material que no era convincent, no servia per res, per dir-ho d'alguna manera, fins que algun hitita, o els hitites, aquests habitants de l'actual Turquia, pel mig de Turquia, van descobrir, doncs, això, que per forja podien fer servir el ferro.
I això va ser un gran avantatge perquè el ferro té tenacitat, el bronze no en té, o sigui, costa de trencar, no? Necessita energia per trencar. El bronze és fràgil, també. A més, tenir duresa, però és fràgil. I a més, el bronze pesa molt més. Els armaments, o sigui, els soldats que anaven en bronze es morien per infart, no pas per els dispars de l'enemic, sinó per pròpia indumentària. Per tant, el ferro va ser un gran avantatge per tot. A nivell, diguéssim, mundial. Ara, aquí a Catalunya va aparèixer la farga, que era un procediment d'obtenció de ferro i d'acer, vaja, en carboni, excepcional, de tal manera que feia, produïa un material de molt bona qualitat i es va estendre a molts llocs del món, des del Japó fins a Iberoamèrica, etc. I la farga, com veurem aquí en un dibuix d'en Joaquim Mateu, la farga tenia un forn, es veu el forn aquí dalt, un forn i dos martinets per forjar. O sigui, la farga tenia un forn de reducció i dos martinets. Un per purificar, com he dit abans, que es purificava per efecte expulsió, per efecte forja, i l'altre per perfilar, per afeijonar, pels productes que després venia a les indústries de claus o indústries d'eines del camp, d'indústries de la llar, o sigui, estris de la llar, etc. I de fargues en van aparèixer moltes aquí a Catalunya, hi ha almenys unes 500 localitzades, per tant, hi havia molts forjadors ja a aquesta època de les fargues. Quina època comprèn la farga? La farga com a tal, el primer document que parla de farga està en el monestir de Pedralbes, les monges clarisses ho guarden, parla de la farga de Piera de l'any 1030. I l'última farga d'acer que va desaparèixer va ser la farga Casa Nova de Capdevano, que va desaparèixer l'any 1875. 75 o 78, hi ha alguns que diuen, però bueno, no ve de 3 anys. No. La farga, per tant, va impulsar molt la forja aquí a Catalunya. Després, un altre moviment arquitectònic, el modernisme, liderat per Antoni Gaudí, i altres arquitectes com Lluís Domènech i Montaner, Josep Puig i Cadafalch, Jujol, etc. Aquests tenien els seus forjadors, és a dir, en Gaudí primer tenia Joan Unyós i després els germans Badia, que vivien precisament, es va fer Gaudí una casa a prop de la Sagrada Família, perquè es tingués a prop. Josep Oliver, que era d'en Jujol, de Sant Joan d'Espí, Balaciart, que és el de l'estació de França i després el Passeig de Gràcia, no? les llums del Passeig de Gràcia, fets en Balaciart, i l'Enric Pla, també diem, no? Que ha continuat amb el de la Sagrada Família, no? fins a l'estel de la Mare de Déu. Precisament a vegades dic que els forjadors s'adavantaven a vegades amb l'arquitecte, perquè l'Enric Pla s'ha adavantat amb en Gaudí, perquè en Gaudí no se li va ocórrer posar grèvols en la façana del naixement, i el grèvol és un arbre de Nadal, no? Vull dir, fa molt Nadal un grèvol, el grèvol amb el color verd i aquelles boles vermelles, etc. I en Enric Pla n'ha posat dos grèvols davant de la sala, no? Davant de la façana aquesta del naixement. Una altra cosa vull dir, la importància de
de la forja és que el concepte de forjador equival aquí a Catalunya al concepte de treballador, d'operari. De tal manera que en Josep Llimona se li va ocórrer, va tenir un ajut de la Generalitat per estudiar mullament, això, sí, escultura, i l'any 1914 va tenir un premi en una exposició internacional de Brussel·les degut al forjador, que després, 14 anys després, el 28, es va fer una còpia en pedra que està en la plaça de Catalunya, encara hi és, no? I després també l'any 30 es va voler fer un homenatge als treballadors que havien estat en l'exposició internacional de Barcelona del 29 de l'any anterior, i en la plaça de la Mecànica, o la plaça de l'Univers, sembla que es diu actualment, doncs hi ha una còpia en bronze del forjador, i també a l'Escola del Treball, del carrer Urgell, l'Escola del Treball, doncs posen un forjador com a exemple de treballador del treball, i al Parc Nord de Sabadell, etc. Bueno, això en Llimona ha tingut molta popularitat, aquesta escultura d'en Llimona, però no és l'única, sinó que Enric Clarasó és el tercer del grup d'en Rossinyol i en Casas, aquests dos eren més esbojarrats, però l'altre era més sèrio, i era més gran també, l'Enric Clarasó, però feien un trio aquests tres. I aquest va també emmotllar el forjador català, precisament ja li va dir, en bronze, i es conserva al Museu del Cau Ferrat de Sitges. Bueno, i també m'agrada destacar aquest fet de que l'atzar va programar que l'any 59 passés per Poblet un alt directiu del Time, aquest setmanari de Nova York, que tenia 4 milions de lectors, deien. Però també un seminari fort. I aquest senyor, quan va arribar a Nova York, va enviar un crític d'art a fotografiar el Crist de Poblet, va dir, que és aquest que està aquí. Està afeiçonat per en Ramon Martí Martí. I aquest article es va publicar l'any següent, el 21 de març del 60, o sigui, ara fa 62 anys. Era un moment aquell, vosaltres sou més joves i no, potser no ho comprendreu, però en aquell moment, als anys 60, no es parlava d'aquest país enlloc, i menys un setmanari que tenia 4 milions de lectors. Per tant, va ser molt fort això que sortís el reportatge dedicat a aquest Sant Crist, que en principi el mateix autor, en Ramon Martí Martí, el va anar a col·locar quan els monjos estaven sopant, perquè va pensar quan el vegin s'espantaran, no els agradarà, i almenys si han sopat potser estaran ja una mica tips i ens salvarem d'això. Els monjos solen menjar, força. Bueno, si hem de destacar la importància de la forja, direm que a nivell industrial una peça o unes peces de molta responsabilitat són el cigonyal, en primer lloc, la biela, la manivela, etc, etc, del cotxe. Perquè això no es trenca mai, perquè si es trenca això, el que costa és després els recanvis, col·locar-ho i tot això. I per tant, són peces típicament forjades aquestes, es forgen, perquè la forja dona el que hem dit, una tècnica optimitzadora, dona unes propietats que, bueno, ara ho veurem. Ui, bueno. I també em permeto destacar que el nom d'Espanya, d'on procedeix el nom d'Espanya? Del llatí Hispània. I el llatí Hispània d'on procedeix? Doncs sembla del fenici Spain,
Els fenicis no tenien, en principi, els primers alfabets fenicis no tenien vocals, no? Només tenien consonants. Però, bueno, sembla que aleshores tot això i Espanya, que se pronuncia en català com en català, igual, sembla que vol dir costa dels fugidors, en fenici antic. Això és el que diuen almenys dos investigadors del Consejo Superior de Investigaciones Científicas de Madrid en un llibre que va sortir l'any 2000, que es diu això, Gramàtica Fenícia Elemental, en la segona edició. Ens parlen això de que a Espanya doncs, es forjava molt aquests, fonamentalment, tartessos, no? Que seria l'actual Andalusia, van establir colònies per allà, no? Gadir, Cádiz, ve de Gadir, no? Bueno, doncs amb això, en principi, hem parlat de la importància de la forja. I anem a veure les propietats, que això és el que més important. Hem dit que, en primer lloc, purifica, no? La forja purifica. Els hitites sembla que tenien uns forns d'aquest tipus, o sigui, injectaven aire, tenien una capa de mineral, una capa de carbó i al final una capa de mineral i l'oxigen en contacte amb el carbó formava monòxid de carboni i després el monòxid era el que reduïa l'òxid de ferro. I s'obtenia una massa, que hem dit una massa que en català s'anomena el macer, en euskera agoia i en castellà samarra. No? I això no serveix per res. És porós, és impurificat, té moltes escòries, etc. Ara, això, per efecte expulsió, o efecte forja, o algun efecte, que seria com si tinguéssim una massa de farina i aigua, per exemple, els pastissers, els fleques, i haguéssim per dintre, doncs, no sé, avellanes, ametlles, el que fos, i apretéssim, féssim un cilindre, doncs sembla que expulsaria aquestes impureses que té. Doncs això és el que fa també a les inclusions. Les impureses les expulsa i els forats els tapa. Això és l'efecte forja, això es fa forjant. Això es pot veure. Un macer de la Farga Catalana, un macer que vaig trobar a Andorra, que vaig poder tallar un trosset i mirar-lo al microscopi, i al microscopi es veuen aquestes escòries, moltes quantitats d'escòries, i alguns forats que estan buits. Aquí es veu més deteniment, en més detall, l'escòria i forats buits. I aleshores, per forja, doncs, això s'eliminen les escòries i els forats buits queden plens. I això era el que es feia doncs, en la Farga, que he dit que hi havia el mall de purificar o de compactar i el mall de perfilar o d'afeijonar. El perfil que la indústria del temps, d'aquest temps demanava. I aquest és ja l'acer, vaja, en carboni. Aquestes taques d'aquí són de carboni, de l'acer. Això és de 1000 augments, posant els cristalls aquí es veuen grans, però perquè és, el microscopi ha augmentat molt. En forjant, la forja dona uns cristalls petits. Les dimensions són importants, sempre, no? Els petits. I els forjadors necessiten petits cristalls, no grans, no, petits. I aquests petits cristalls com aconsegueixen?
Bueno, aleshores, en la nomenclatura industrial, doncs es parla de grandària de gra ASTM, American, American, Testing Materials, American, OS, és de, American, exacte, OS, American Society, Escola de Societat, sí, sí, American Testing Materials, sí, això mateix. Aleshores hi ha això, el número 8 té uns cristalls molt petits i el número 1 té uns cristalls molt grans. O sigui, per forja doncs, costen més el 7 i 8 que no pas els altres. Exacte. I per què els cristalls són petits? Doncs imagineu-vos si tenim una bola de mercuri i ho tenim doncs, a certa temperatura, té una energia potencial. Si el deixem caure, aquesta energia potencial es converteix en energia cinètica i aquesta energia cinètica es converteix en un conjunt de partícules petites i aquest conjunt de partícules té una tensió superficial, no? Té una tensió, una energia. I això és el que passa en la forja, també. O sigui, el forjador, quan aixeca un martell, doncs també té una energia potencial quan fa baixar energia cinètica i aquesta energia cinètica es transforma en afeijonar el material per donar-li una forma, part amb això, i part queda emmagatzemada dintre el material. I com queda emmagatzemada? Doncs fent aquestes esferes, que en aquest cas són uns grans més petits. I si hi ha uns grans més petits vol dir que hi ha més límits de gra. I més límits de gra vol dir més energia. I aquesta és una energia molt bona emmagatzemada en el material que dona, que augmenta el límit elàstic i augmenta la tenacitat també. Per tractaments tèrmics, per tractaments en fred, etc, etc, augmentem també, s'augmenta el límit elàstic, però la tenacitat no augmenta, sinó que disminueix. No? I per això la forja és excel·lent en aquest aspecte. La propietat mecànica, amb això acabo la propietat mecànica. La propietat química, que això és important també. Estem acostumats a veure objectes d'acer, vaja, el carboni, doncs a la intempèrie, que han estat 1000 anys a la intempèrie i es conserven encara. I no obstant, hi haurà altres objectes, veureu que en qüestió de mesos ja s'oxiden. I aquests es mantenen. I això per què es manté? Doncs per tres motius. Primer motiu. La forja dona a la peça forjada fibrositat. És fibrosa. Es veu aquestes fibres. Que aquestes fibres són perpendiculars a la direcció de l'afeijonament. Si s'ha deformat així, les fibres són, si s'ha deformat de dalt a baix, les fibres són horitzontals. Si s'ha deformat doncs, paral·lels, les fibres són perpendiculars sempre a la força. Aquestes fibres és important. Aquesta fibra. És important per les propietats mecàniques també, perquè és la força en una direcció és diferent que en una altra. Això és com un bistec convencional i un bistec tàrtar, no? Una hamburguesa, no? Una hamburguesa costa menys de trossejar i un bistec. Bé, deixem-nos ja. Sí, aleshores es veu, aquí és un acer ja una mica més elevat en carboni, 0,3% de carboni, i es veu que té aquestes fibres, aquí hi ha força carboni, aquí hi ha ferrita sense carboni, més baix en carboni, etc, etc. Es veuen fibres, s'observen fibres en les peces forjades. I aquí també una altra, que es veuen fibres doncs, longitudinals, transversals, etc, etc. I aquí també, aquí és un acer molt, molt baix en carboni, pràcticament ferro, però que té impureses, són sulfurs de manganès. Això augmenta la maquinabilitat, no, de l'acer, el sulfur de manganès, bueno, de l'acer i del que sigui, del material que sigui.
Bueno, aleshores, bueno, passarem aquí així. En el cas de les peces forjades que tenen fibrositat, resulta que la superfície paral·lela a la fibrositat és un càtode i la superfície perpendicular a la fibrositat és un ànode. Càtode i ànode són els conceptes que s'utilitzen en la pila, en una pila convencional, no? La pila convencional que té, doncs, fonamentalment un càtode de carboni, carboni sol ser grafit, no? Grafit, que és un carboni. I l'ànode, que sol ser de zinc, per exemple, o d'altre material, pot ser de zinc. I el zinc és el que es fa molt bé, el zinc és l'ànode, és el que es fa molt bé, i el càtode no, el càtode queda protegit. Doncs el forjar també tenim molta superfície que és el càtode, que és paral·lel a la fibra, i poca superfície que és l'ànode. Però resulta que, a més, si us hi fixeu, aquestes peces que han durat molts anys en la intempèrie, les puntes les forgen també, o sigui, no deixen acabar precipitadament, sinó... I aleshores, què ha fet? Tota la superfície pràcticament està forjada i té fibres en l'exterior. Les fibres estan en l'exterior, en posició paral·lela, no en posició perpendicular. S'entén, això? I aleshores, evidentment, per això, doncs, la forja és un dels motius pels quals les peces poden estar a la intempèrie. Aquest és un dels motius. N'hi ha tres, he dit. No? Aquest és el primer. El segon motiu és quan es forja, s'escalfa, i a l'escalfar es crema el carboni de la superfície i queda ferro, ferrita, ferrita pura. Queda tot només ferrita. I la ferrita tot té el mateix potencial. I, per tant, aquí no es poden produir piles galvàniques. Tot queda el mateix potencial. S'ha perdut una mica de carboni, potser s'haurà perdut una mica de propietats mecàniques, però químicament ha estat molt beneficiós. Aquest és el segon motiu pel qual les peces forjades aguanten la corrosió. I, finalment, el tercer motiu és que quan hi ha una oxidació apareix el ferro, sobre el ferro, un òxid ferrós, FeO, òxid ferrós. Després apareix una capa d'òxid ferrós fèrric i finalment el que veiem és una capa d'òxid fèrric, que és del color marronós, típic. D'aquestes tres capes, l'única que protegeix veritablement és l'òxid ferrós fèrric. Aquesta, molt compacta, té molt bona adherència, etc. Però, esclar, si, convencionalment, si té bona adherència, però s'aguanta amb l'òxid fèrric i el fèrric té mal... Perdó, amb el ferrós, i el ferrós té mala adherència, doncs se'n va endoïna tot. El que tingui mala adherència també ja va bé perquè el forjar desapareixen. Al forjar desapareixen aquestes dues capes, l'òxid ferrós i l'òxid fèrric. I queda l'òxid ferrós fèrric, que el que té bona adherència i el que té resistència al desgast, que té impermeabilitat, etc. És el que industrialment s'anomena el pavonat. Hi ha fins i tot peces, eines que estan pavonades, o sigui, no cal un tractament tèrmic especial, empavonat ja. Ja té un acer pavonat, té resistència al desgast i s'utilitza com a eina de tall o de tal, no? Per tant, aquest és un té això, resistència al desgast, resistència a la corrosió degut a la fibrositat, en primer lloc, degut a la descarboració, en segon lloc, i en tercer lloc, degut a la formació d'òxid ferrós fèrric sol, perquè els altres marxen al picar. Té tots els avantatges. Bueno, i a sobre,
a sobre, a veure, aquí hi ha unes mostres, per exemple, la Guingueta d'Àneu, hi ha aquesta peça, que no sé exactament el que és això, però és una peça antiga, molts anys, que ha estat molts anys dintre un pantà amb aigua, i després se m'han donat compte que era important i ara està al costat de la carretera, l'han tret de l'aigua, però estava dintre de l'aigua i no s'ha fet malbé, i ves a saber els anys que té. I a Maçanet de Cabrenys també tenen al mig de la plaça aquest que diuen que sembla que és un forrellat, això, no sé. I això es conserva fa molts anys que existeix i no es fa malbé. A nivell mundial hi ha la columna de Delhi, que té 300, és de 300 anys abans de Jesucrist i pesa unes 6 tonelades i mitja. I també es conserva intacta. Hi ha l'anècdota que diu que a Londres en un moment determinat van voler analitzar-ho això i van fer tallar un trosset. Es van enviar a Londres i quan va arribar a Londres ja estava oxidat, aquest trosset. Però aquí es mantenia. Esclar, ho van tallar. No era forjat, allò. Era mecanitzat. Mal assumpte. Bueno, hem parlat de propietats mecàniques, propietats químiques i parlem també una mica de propietats físiques. Donar color. Donar color a les peces. El mestre Xirau és un mestre, no?, donant color a les peces d'inoxidable i de tots els materials. Ell té els seus mètodes per donar color, però bueno, aquests colors d'interferència que es produeixen d'una manera natural sobre això, els acers inoxidables forjats i altres materials, tenen un gran avantatge sobre les pintures, perquè la pintura és un plàstic, la pintura és plàstic, és un polímer que no aguanta el desgast, és a dir, si hi ha una fricció, s'arrenca. La pintura del cotxe, si el cotxe frega alguna cosa, de seguida s'ha de donar a pintar, portar el taller que ho pintin. Doncs això, aquí no, les pintures per colors d'interferència són molt resistents. Aquests colors d'interferència, què són deguts? Per exemple, colors d'interferència els veureu quan ha plogut i sortiu al carrer, veureu que hi ha alguns llocs que hi ha algunes gotes d'oli i aleshores, quan plou, hi ha l'aigua es posa sota i l'oli es posa al damunt, no?, perquè pesa menys. I segons el gruix d'oli teniu diferents tonalitats, vermella, blava, groga, etc. Això a què és degut? És degut a que perquè hi hagi colors d'interferència s'ha de formar una capa que sigui òpticament semitransparent, és a dir, un raig de llum blanca que té diverses tonalitats, doncs s'incideix sobre, per exemple, un òxid de titani, això, el titani agafa de seguida colors d'interferència també, l'òxid de titani, doncs, com que és semitransparent, vol dir que una d'aquest incident, d'aquest raig incident, es descomposa amb un raig reflectit i un raig refractat. Refractat vol dir que travessa aquesta capa semitransparent i després es reflexa. I aleshores, clar, es troben aquests dos colors que són moviments vibratoris harmònics i si estan desfassats una longitud d'ona se sumen i si estan desfassats semi-longitud d'ona desapareix aquesta tonalitat. I aleshores, per exemple, si tenim llum blanca que té les tonalitats de l'arco iris, no?, del pont de l'arc de Sant Martí,
Doncs, aleshores, si desapareix el blau, ho veiem de color vermell. I si desapareix el vermell, el blau, i així successivament. Aquests són el fonament dels colors d'interferència. Aleshores, diuen, bueno, això només passa amb l'òxid de titani. No, passa amb qualsevol, perquè qualsevol metall, si era el carboni, per exemple, que no tindria, hauria de tenir colors d'interferència, però se li pot posar pols metàl·lica de diferent, de coure o d'altres coses, o de titani, bé, i aleshores agafa aquestes colors d'interferència. O es pot utilitzar un raspall d'aquells de llautó, no? Un raspall de llautó, es frega una mica la peça una mica calenta i tal. Pere, si, quan estaves explicant la relació entre les fibres i les propietats mecàniques, si em permets, sí, com que m'he dedicat a fer classes en una escola on hi havia una enginyeria paperera i tenia enginyers paperers, un em va ensenyar una manera d'explicar la relació entre les fibres i les propietats mecàniques, si em permets. Sí, sí, sí. Sí. El paper rígid i s'aguanta tieso, però si l'agafo particularment el paper no és tieso. I amb aquesta manera tan senzillet de classe puc explicar el que tu em vas ensenyar, però amb un joc de mani, perquè això és un truco. Molt bé, està molt bé. És visual, no? I jo t'estava veient i dic, mira, el truco del paper. Algú té alguna pregunta a fer-li al Pere? Endavant. Digui qui és vostè, jove, així ens podrem adreçar pel nom. Hola, bona tarda, em dic Jan Fageda. Jo volia preguntar si, diguéssim, el forjar el material, el que l'endureix, diguéssim, o entre cometes, li fa guanyar tenacitat, és que, no, o sigui, la pregunta que tenia és si el que interfereix és el fer més petit el gra, el que li dona, o sigui, el que li fa guanyar propietats és el fet de que hi hagi més contactes entre grans, no? És el que he interpretat jo. Més contactes entre grans. No, el que fa guanyar tenacitat, que faci que no es trenqui, és que les dislocacions, això no en parla gaire, les dislocacions tenen dificultats en desplaçar-se perquè xoquen amb els límits de gra. I si n'hi ha, per exemple, imagina't un metall monocristal·lí, que tingués un sol cristall, és molt fràgil, o sigui, no té tenacitat, no? Un monocristal·lí. Perquè la dislocació és el mecanisme que té el metall per anar-se deformant. O sigui, no ho hem explicat gaire, això, però vull dir, no gota baixa, però per anar-se deformant. I aleshores, si la dislocació pot desplaçar-se, lliurement, com si és un monocristall, que té un sol cristall, doncs es desplaça i la tenacitat és zero. Ara, si xoca amb límits de gra, aleshores ja no pot desplaçar-se, ja té dificultats en desplaçar-se. O sigui, cuidado, si s'aplica una força molt gran se desplaçarà, però si no, tindrà dificultats. I aleshores jo entenc que és per això que la dificultat que té en els límits de gra. Com més límits de gra, hi ha energia en els límits de gra, però hi ha també, aquesta energia també fa que freni les dislocacions. Vull dir que no és, l'energia és palpable, que hi ha una energia. Vale, moltes gràcies. Bé, gràcies per la pregunta. Després tinc un vídeo de dislocacions que si el Pere, després quan estarem aquí fora, te l'ensenyo. Algú té alguna pregunta? Ramon. Hola, bona tarda, sóc Ramon Busquet. És que ho he sentit malament o... em sembla que has comentat que en el Passeig de Gràcia les faroles, Sí. Havien estat d'en Balaciat. Sí. Jo ho desconeixia totalment. És cert, això. Vull dir, Jo em penso que sí, em sembla. No sé, vull dir, això els historiadors. No, en el Passeig de Gràcia són del Falqués. No sé. Falqués. El Falqués no treballava amb en Balaciat o alguna cosa així? Sí. Ho tinc d'algun lloc. Sembla en son, això també, de Falqués. És que no ho sabia. No, sí, ho tinc apuntat, em sembla que era Falqués. Vale, és que jo no sabia que ho fos del Barça, però això, aquí la curiositat.
Bueno, Baudrillard potser és més modern. És, bueno, fa... Quan fa... Bueno, és, sí, va morir a final de segle, no? A final de 1990 i pico va morir. Va morir fa poc. Sí. Sí. Fins i tot... Sí. De Can Marc. Sí, bueno, vam fer inclús una visita al seu taller amb un Sant Eloi. Vam anar a visitar el seu taller, el que era el seu taller. Ell ja no hi era, ell ja era mort, eh? Sí, sí. Perquè coneixem a la neta. La neta ho portava. La neta i la filla, tots dos. La neta. No, era només això, la curiositat aquesta que m'ha sobtat una mica. No sé, doncs potser no és. No, sí, no. Jo tenia documentat Falqués, em sembla, Falqués diria que és el... No, jo desconeixia qui era, però clar, m'ha sorprès gratament que hagués sigut en Basià, no? Moltes gràcies. El de l'estació de França, això sí que estem d'acord. Això no ho tinc controlat. Jo l'historiador, no història. Massa industrial. Ens assegurarem i us ho farem saber. Això la Ruta ens ho explicarà. Alguna pregunta més? Jo ara m'he anat... Ah, sí, perdoni. Una pregunta molt curta. Sí. Jo sóc un ignorant de tot el tema del ferro, però m'interessa una mica ha citat vostè els noms de molts forjadors coneguts de l'època del 1900 i em xoca que no surti ni en Gerard Alegre ni l'Àngel Rull. Són coneguts aquests dos? Sí, molt coneguts, però no, jo he agafat els actuals, els que viuen. Ah, d'acord. Sí, els morts ja no... No, es refereix quan has parlat de la Pedrera, Pere. Quan es parla de Pedrera... De l'època del Gaudí. Bueno, he citat uns... No, jo, esclar, jo estava pensant els que t'explico al final de tot. Perquè Gerard Alegre era mestre forjador de l'Escola Industrial de Barcelona, tinc entès. Sí, no... No, ha fet una tria, el Pere, petita. Jo he posat uns exemples només, vull dir... Pregunto, l'Àngel Rull havia treballat a l'Hospital de Sant Pau? Una forja, perquè tenia una forjadora, una forja molt gran, tinc entès. Sí. Jo tinc entès que hi havia 50 o 60 forjadors en els seus tallers. Tenia fàbrica, sí. Tenia una fàbrica, sí, vull dir que sí. Vam posar a Serralleria Àngel Rull, ja s'anunciava, sí. Era senzillament complicat. Bueno, aquest no l'he estudiat, però sé que al Museu Arxiu de Llavaneres tenim una porta de l'Àngel Rull, la forja és seva. Jo tinc tres peces d'ell, per això em volia sentir. Sí, sí. Sí, a més trobes, ràpid el... Els anuncis de l'Àngel Rull es troben en les revistes de l'època, sí. Surten. Molt bé, gràcies. Moltes gràcies. Jo ara me n'adono que he estat la pitjor presentadora de la història, perquè com que jo conec el Pere, jo no us l'he presentat. El Pere és químic metal·lúrgic, ha estat tota la seva vida professional professor de siderúrgia i de corrosió a la Facultat de Químiques de la Universitat de Barcelona, fins que es va jubilar. Ha estat editor de diverses revistes de formació metàl·lica i has estat assessor d'altres. Ha estat tota la vida un gran expert i un seguidor de la Farga Catalana fins al punt que aquí a l'Institut d'Estudis Catalans tenim el fons documental d'Estanislau Tomàs, que va ser el fundador de la Societat Catalana de Tecnologia, que va ser professor a l'Escola d'Enginyeria, i quan el fill, quan va morir l'Estanislau Tomàs, i el fill em va dir, tinc una pila de documentació del meu pare amb fotos de fargues d'arreu del món i no sé què fer-ne, vam recollir, va fer una donació del material, diu, i a les fotos el meu pare surt amb la meva mare i un altre matrimoni que sembla que eren quatre amics que anaven pel món. L'altre matrimoni eren el Pere i la Consol. Llavors quan m'ensenya una foto de l'Estanislau Tomàs, dic, home, aquest senyor el conec, i llavors gràcies al Pere vam poder identificar alguna fotografia, per tant l'arxiu documental el tenim molt bé gràcies a ell. Llavors jo el Pere, com que el conec molt, no us l'he presentat, però diria que és de les persones acadèmiques més expertes en farga catalana que podem trobar avui dia. Ell, l'Estanislau Tomàs i la Júlia Simón, podríem dir que havien estat les persones acadèmiques que més s'hi havien dedicat. Llavors, demano disculpes, Pere, que t'estic presentant al final i no al començament. Llavors, dit això, ara presentaria a la Ruth, la Ruth López... García. Ruth García, perdó, m'he confós. López és López Silva. López. Sí, sí. Però jo també sóc López. La Ruth García i el Héctor López Silva són autors d'un llibre que és La Forja, El Ferro i la Forja. Ells són historiadors de l'art. No, jo... Jo, historiadora de l'art, sí, perquè si no em mata. I l'Héctor és historiador a seques. És historiador, punt. Sí, bueno, que aquí hi ha idea. Sí, clar.
És història de seques, no posa colors. Ja està. Ja està. Però el que ella em va explicar d'ella mateixa, que la vaig conèixer de la mà del Pere, és que ha viscut tota la seva vida envoltada de persones que es dedicaven a la forja. Per tant, és una tècnica que coneix i que l'ha pogut combinar la part tècnica amb la part artística, i és el que ha volgut recollir en el llibre. I no vull fer més spoilers, per tant, ara és el teu torn. Bé, bona tarda. En primer lloc, doncs, agrair a la Núria que hagi aconseguit doncs, fer aquesta presentació aquí a l'Institut d'Estudis Catalans, que és un lloc preciós, i el Pere doncs, per la coneixença de fa temps ja. El Pere m'ha portat a conèixer, no només amb ell, evidentment, com a primera persona, sinó gent molt interessant. Sempre ha estat per ajudar. Jo amb Pere el conec perquè em donen referències seves precisament pel tema dels estudis de la Farga catalana. I jo havia llegit llibres i aleshores doncs, ens coneixem, parlem. Em fa conèixer precisament per aquest llibre professors i professores de la Facultat de Física i Química de la Universitat de Barcelona, amb els quals parlo per tot el tema del que és el ferro i l'acer. Va ser bastant, va ser molt aclaridor, almenys per mi. I bé, i també sobretot donar les gràcies doncs, a l'editorial, a Brau Edicions, que va confiar en mi doncs, per fer aquest volum del ferro i la forja. Això doncs, us explicaré una mica què és el que trobareu en el llibre i d'on vinc jo. Doncs, això, jo sóc historiadora de l'art. Els meus primers articles i de més es dediquen bàsicament al barroc, però el tema de la forja, doncs, com ha dit la Núria, no mitja vida, bueno, tota vida no, però un quart potser sí. Jo fa 12 anys que estic en parella amb un forjador i, per tant, doncs, si no puedes con tu enemigo, únete a él, clar, evidentment, què hem de fer? No, però la cosa és que, com a historiadora de l'art, doncs, evidentment, me n'adono també que tot el tema de la forja artística està molt poc estudiada. Sempre és aquella part, ja en general, les arts aplicades, que sí que al llarg dels anys doncs, se'ls ha anat donant més importància, però sí que és veritat que el ferro, per diverses raons, doncs, la forja artística és potser la part menys treballada. Tenim diferents problemes amb el tema del ferro. Un és la datació. És un material que no li pots aplicar doncs, una datació diguem-ne com la del carboni 14, no? Per saber exactament en el moment en què es fa. És un material que pot canviar, diguem-ne, que es pot fer rèplica. I és un material doncs, que, a més, desgraciadament, o per sort o per desgràcia, depèn de quins moments de la vida, es pot reaprofitar. O sigui, que tu pots tenir una peça de ferro, la pots, si hi ha escassetat, la tornes a forjar i, per tant, desapareix una peça i se'n crea una de nova. I després, doncs, clar, tot el tema dels estils i de més, que aquí ja és una altra història. Bé, la cosa és que Brau Edicions confia en mi per parlar de la forja. I aleshores doncs, el que faig és treballar des del meu àmbit de la història de l'art, això vol dir doncs, la part més artística i sobretot de context històric, i després, doncs, evidentment, gràcies a que em moquen el món de la forja, amb els companys i companyes que sí que són forjadors i forjadores i que m'ensenyen doncs, a totes les trobades diferents coses, sobretot la gran sort de conèixer els mestres forjadors. I a les companyes forjadores també. I aleshores, a partir d'aquí, com que sóc una persona que també, des de que sóc petita, he tocat diferents temes de l'art amb les mans, vull dir, crec que és important conèixer la tècnica, no? Perquè fins que no t'hi poses, doncs no saps com de dur està el ferro, com costa fer un cop, com costa fer-lo pla i com costa totes les altres coses i sobretot entendre com el procés de transformació d'un ferro es transforma en una obra d'art, podríem dir, no? O en una peça d'artesania. Bé, jo una mica el que he volgut fer amb aquest llibre, bueno, el que hem volgut fer perquè l'Héctor entra aquí en joc, i això sempre ho expliquem, no hi ha problema, jo començo a escriure el llibre sola i arriba un moment que jo, per feina i de més, aquelles coses que et passen a vegades, et col·lapses una mica i doncs... tinc la sort de tenir molts bons companys i companyes en aquest món i l'Héctor ens hem ajudat moltes vegades. Ell com a historiador ha comptat amb mi i jo crec que el meravellós de la recerca històrica és poder fer companyerisme i que tots col·laborem. Aleshores, bé, aquí estem els dos i juntament també doncs, amb tota la gent amb qui he pogut anar
sobretot amb tot el grup de forjadors i forjadores, que els he atabalat amb 1.000 preguntes, al Pere, que també m'ha aclarit doncs, coses de la Farga i coses més tècniques. I... Ah, per aquí. I això és una mica el que es troba en aquest llibre, seria doncs, una introducció en la qual doncs, desgranem una mica la importància que té el ferro en general a la nostra vida i com d'important és el tema del ferro. En Pere ja ha fet una mica doncs, d'introducció també del tema de la història del ferro, però és que és així, és que te n'adones que moltes coses estan fetes de ferro i que el ferro està present a qualsevol objecte i des de temps enllà no? I hi ha una època, que és l'edat de ferro, que és una època prehistòrica, per tant, com d'important va ser la troballa del ferro i de poder dominar-lo. Després, dintre d'aquesta introducció, bé, hi ha el que s'anomena les edats del ferro. En aquí entra aquesta part del ferro i l'acer, que va ser gràcies al Pere i aquesta trobada amb aquests professors i professores d'intentar entendre què és ferro i què és acer. Aleshores, ja us dic que tot és acer, al final vaig arribar a aquesta conclusió i que el ferro és molt difícil de trobar en estat natural, però nosaltres li continuarem dient ferro i ferro forjat i parlarem de ferro. Després, una mica de petita història no? d'aquesta expansió del ferro per Europa, de com s'aconsegueix l'extracció del ferro i aquest domini del ferro a través de la reducció, primer en forns i després doncs, amb la Farga, no? I després, evidentment, el sorgiment dels alfons, que ja ens anem cap a una època més industrial i a gran escala. Després doncs, hi ha una part que és la de la forja i el forjador, les eines, les tècniques. Evidentment no hi és tot, perquè, com es diria, cada maestrillo tiene su librillo i aleshores, per arribar a una finalitat, els forjadors i forjadores poden utilitzar eines diferents, tècniques diferents i arribar a un mateix resultat. Però bé, sí que és important entendre, sobretot en el tema dels oficis, com d'important és no perdre el vocabulari. I com que hi ha molts oficis que van desapareixent i com que a més tenim una riquesa en el llenguatge, que això també et fa parar una mica boig, no? Perquè no tenim un tesaurus, diguem-ne, de tot el que serien els noms tècnics de la forja, perquè aquí el català central ho podem anomenar d'una manera, una eina, i llavors ens en anem a Ponent i l'anomenen d'una altra. No? Però és important tenir tota la gran varietat del diccionari. Després, els oficis de la forja. Aquí arriba, diguem-ne, aquesta cosa de val, com estructurem el llibre, perquè el treball de la forja doncs, és el que és. Que, què vol dir forjar? Doncs vol dir no? escalfar el ferro, donar-li una forma, treballar-lo, però que és que dintre del món de la forja, o sigui, del que seria purament aquesta part de fer forja, clar, de ferrers o forjadors n'hi ha de diferents tipus. I aquí és un problema, diguem-ne, com ho acabes sintetitzant. No? O sigui que al final vaig decidir, així com a la meva manera, separar-los i, per tant, ferrers de tall i clavetaires, ferrers de tall tots aquells que farien tots els estris que tallen, no? Tallants, en aquest cas, doncs, sobretot per fer eines del camp, val? I també la importància dels que feien claus, perquè podien, diguem-ne, aguantar diferents coses. Els ferradors, carros i animals de tiratge, perquè això és una altra cosa, qui es dedica a ferrar un cavall o un animal o un bou, doncs es dedica a això i no té per què saber, diguem-ne, sap la tècnica de la forja, perquè al final és forja, però no té per què tenir una vessant forjadora artística, per exemple, o no té per què saber doncs, com fer un pany de porta. Però per això us separem. Després, deguers i armers, perquè dintre de la forja, doncs clar, això d'escalfar l'acer o el material que sigui i donar-li cops, però donar-li una forma i que a més talli, és una altra tècnica. És una tècnica doncs, que dominen els que es dediquen a això, a fer les dagues i les armes. I les armes és una altra cosa, que també hi ha ferro, les armes antigues. I després els serrallers, perquè els serrallers engloba tot el món dels panys, les claus, les caixes de cabdals, els que fan portes, els que fan reixes, els que fan branes, els estris de la llar, el mobiliari, o sigui que al final és com, val, és que hi ha moltíssim de ferro a tot arreu. Però sí que els serrallers potser són els que tenen la part, podríem dir, més artística, no? Perquè a partir d'aquí, quan dominen el material, doncs, si li posen a més de part de la seva...
del seu art, doncs millor. I després els calderers i els llauners, que també és una altra part, i la forja artística, en aquest cas, el que he volgut fer, el que hem volgut fer una mica és aquest periple molt, diguem-ne, esquematitzat, podríem dir, perquè al final és un llibre doncs així com d'inici, doncs pels diferents períodes, no? Des de la forja medieval, a l'època moderna, als segles doncs 16 al 18, al modernisme, i després sí que vam voler destacar el tema de l'art i la forja. Per què? Doncs perquè hi ha aquesta fina línia entre el que és artesania i el que és art, i perquè hi ha molts forjadors i forjadores que tenen una vessant artística amb la qual, a part de forjar coses útils o coses més artesanes, també tenen la seva part d'artista, entès com que fan escultures artístiques per exposar en una exposició, no? O sigui que també hi ha aquesta part, que hi ha forjadors i forjadores que la tenen. I després doncs, fer un estat de la qüestió actual de la forja, que creiem que era important, perquè sempre quan vas als llocs és com, ai, que maco, això de la forja, no? I doncs molta gent els té com, ah, mira, aquells nois normalment, o homes, que van vestits així com de medieval, i que forts que són i com piquen, no? I dius, no, la forja existeix i és un ofici i hi ha gent que s'hi dedica i que s'hi guanya la vida, i per tant no volem que sigui la idea de que és una artesania morta o per fer bonic, sinó que és un treball. I és un treball que actualment, evidentment amb les seves dificultats de poder lluitar amb el que és la part més industrial, però que ens toca, cada cop som més, cada cop som una família més gran, i per tant el que hem de fer és explicar a tothom que la forja continua i com és d'important aquesta forja en els treballs arquitectònics o on sigui, no? Perquè sembla ser doncs, que molta gent se n'ha oblidat d'això. I després doncs, els museus i les fires i les trobades que fem a Catalunya. Això seria una mica el que podríem trobar. I aquí, per tant, doncs, aquesta és l'aparença del llibre, no? Aquesta introducció, com us deia, com d'important és tot el tema del ferro. També aprofitant doncs, que formo part d'aquesta, diguem-ne, gran família de gent que ens agrada el tema del ferro i que amb el tema dels forjadors i forjadores doncs em van deixar entrar en aquest món per la porta gran, a més, vull dir que els hi haig d'agrair tot això. Una de les coses era, ja que fem això, posem fotografies de qui, no només dels que ja no hi són, sinó dels qui són actualment, perquè tenim mestres forjadors doncs que brinden tot el seu coneixement a totes les trobades que fem i també doncs, tots els companys i companyes que poguessin sortir. Evidentment no han pogut sortir tots i totes, però era la idea. Després, doncs, una mica el que us deia, no? Aquesta idea de què és el ferro i aquesta producció estable de ferro amb aquests forns de reducció i el procés de la farga catalana, que en Pere doncs, té aquests llibres fabulosos per entendre com és aquest procés que va ser tan important, un procés que a més vam exportar cap al que avui són Estats Units. O sigui, que encara al món s'anomena Catalan Process, aquesta forma d'obtenir aquest ferro, que és un ferro que per tota aquesta invenció de la farga catalana doncs, és un ferro de molt bona qualitat. Aleshores, doncs, és un llibre molt didàctic en el sentit també de poder mostrar amb dibuixos, ja és una cosa de la col·lecció també, i doncs, totes les imatges que hem pogut anar rescatant per a ser clarificadores. Aquí teniu una imatge, doncs, el que el Pere us ha comentat abans també, no? De les fargues, sobretot doncs, aquesta part del nord de Catalunya, i doncs, aquesta altra part de la forja i el forjador, que és el que us deia, no? Que parlem, quan és que parlem de forja, què implica el tema de la forja. I una de les parts que volia destacar també era la part de les dones. No sé, potser si aquest llibre l'hagués escrit un home, potser no sé si se n'hagués donat compte o no, però a mi és una de les coses doncs, que creia que era important, perquè a part de trobar-me amb les companyes, aquí tenim a Yaiza avui, és un món que, de cara a l'exterior, no? Sempre s'ha cregut molt masculí. I aleshores, a través de diferents estudis que estic fent, que no tenen a veure amb la forja, sinó que tenen més a veure amb la part artística,
en la qual doncs, ara ja cada cop som més les professores i els professors també, que volem recuperar els noms perduts de les artistes, de dones, perquè no és que no hagin existit, sinó que ens hem adonat compte que estan en els documents, però que no passa res, és cosa del directe. No passa res. Doncs el que us deia, no? Doncs aquesta cosa de que sabem que hi són, que hi ha documentació, però que en un moment donat de la història de l'art doncs, s'eliminen molts noms femenins. I me n'adono doncs, que amb la Forja va passar el mateix, perquè a vegades de tant en tant no m'he posat a investigar, diguem-ne, encara profundament, però sí que em surt documentació en la qual doncs, hi havia dones que treballaven al ferro, les filles de Gargallo, vull dir, que van treballar al ferro, i a més, doncs, quan parles amb gent més gran o quan et trobes amb diferents persones, sobretot doncs, algú que havia tingut un taller i que la dona et digui no, jo no és que ajudés, és que jo estava allà també. No? O sigui que, i després quan vas estudiant tot el que és un ofici menestral, un ofici de gremi també en altres segles, te n'adones doncs, que això era un ofici, o sigui, un ofici era familiar, per tant hi participava tothom. O sigui que hem de pensar que no és que ara al segle XXI les dones hagin agafat un martell i es posin a forjar, sinó que sempre hi ha existit. I per tant, com que elles treballen i com que, a més, una de les coses que tenim és que no es fa distinció en els forjadors si ets home o si ets dona, allà tothom és igual, si ets aprenent, ets aprenent, siguis home o dona, si ets més expert, és igual si ets home o dona. I per tant, vaig creure que tot i que tots ens considerem igual, de cara al públic sí que era important destacar que no és una cosa estranya trobar dones, sinó que som una més d'aquest grup i ja està. El que us deia de les eines. Aquí el que hem volgut fer és una mica les eines potser més importants per entendre com es treballa el tema del ferro. Aleshores, el que hem volgut fer també és fer-ho a través d'aquests petits dibuixos que així doncs, queda més clarificat com treballen aquestes eines. Això doncs, és una imatge del que seria un taller de forja, més aviat tradicional, no? Però que aquí es veurien algunes d'aquestes eines, sobretot indispensable tenir un fornal, tenir una enclusa i després doncs, tenir els martells, els malls, els molls o el que faci falta. A partir d'aquí doncs, podem tenir molta varietat d'eines perquè penseu que els mateixos forjadors i forjadores se les fan ells. O sigui que en aquí doncs, la varietat que poden haver-hi d'una única eina que serveix pel mateix és moltíssima. Tècniques. No és que hagi agafat un diccionari de tècniques, sinó que a través del que puc veure a casa i a través del que puc veure a les trobades i amb tots els companys i companyes, doncs, quines són les tècniques, diguem-ne, que es fan servir més, potser, i aquí sí que les ordeno cronològica per l'abecedari, perdó. Segurament en falten moltes més, però com a mínim doncs, és tenir una idea de quin és aquest treball. I després el tema dels oficis de la forja, com us deia, aquesta separació que hem optat per fer-la així, de ferrers de tall i clavetaires, explicant una mica doncs, com d'importants són cadascuna d'aquestes. Després al llibre hi trobareu a parts que són aquestes pàgines blaves. Aquestes pàgines blaves, a part de donar diguem-ne més dinamització al llibre també, ens van molt bé perquè quan hi ha un tema del qual tampoc t'hi pots extendre molt, però és important que hi sigui i fas un incís, doncs està molt bé diferenciar-lo. I en aquest cas, clar, dintre de tot el que és aquests elements de tall, hi han coses com, per exemple, ei, allò que se't va acudint coses, no? Doncs que, per exemple, hi ha instrumental de precisió, que són tot el tema de bisturís, no? O de compassos, que això està fet en ferro, els primers, o d'acer. Ara hi ha altres coses, no? Però que pensem en les primeres operacions que es feien, tot el que era el seu material, doncs aquí intervenia el ferro. I això volia dir que el cirurgià no es forjava els seus bisturís, sinó que havia d'anar a un ferrer i dir-li vull que em facis, o a un forjador, vull que em facis aquesta eina. I aleshores ja, dintre de la història de cirurgia i de més, doncs bé, doncs vaig trobar alguna cosa i fins i tot aquí podem veure que algun d'aquests està fins i tot doncs, treballat amb una certa decoració, no?
d'aquest instrumental quirúrgic. Altres coses com les tisores, és que també està fet del mateix, d'acer, i això entra dintre de tot això de les eines, diguem-ne, de Daguès i Hermès, d'armes, perquè tenen un fil, diguem-ne, el que és tot l'element de tall que s'ha de saber esmolar. O sigui, que això també és tota una tècnica. Els armers. Les armes també, va haver-hi, doncs hi ha una època que estan fetes de ferro i això és un altre dels treballs que entren dintre de la forja. D'aquí ja, si la volen decorar més o menys, però sí que tot el que són les parts de les armes, doncs s'ha de saber com es munta una pistola. Serrallers és potser el diguem-ne, el tema més ampli, val? Perquè entraríem dintre el que és els serrallers i els manyans. I dintre de tota aquesta idea de serralleria hi ha un ampli ventall de tasques, no? Potser no ens n'adonem d'important, però clar, els panys i les claus. O sigui, en el moment en què les persones humanes decidim que volem una certa privacitat i que a més ens hem de protegir, es formen les portes, però les portes amb pany. I aquí entra el ferro. I aleshores ha d'haver-hi una clau, també. I en aquest apartat, una de les coses històriques com a curiositat, doncs aquesta simbologia dels escuts de pany. I com que estem tractant Catalunya en concret, doncs una de les coses que moltes vegades, jo que em dedico també a fer visites guiades a l'entorn de la història que tenim en moltes de les nostres ciutats o pobles, és aquesta simbologia dels escuts de pany. Des de simbologia religiosa, però també, sobretot, doncs, un dels esdeveniments que vam viure aquí a casa nostra, que va ser doncs, a la Guerra de Successió. I en aquí, no, doncs, aquests dos bàndols, els de Carles d'Àustria o els del Borbó, i aleshores aquí s'explica una mica doncs, aquests escuts de pany que podem trobar encara en diferents pobles i ciutats, en cases, per saber doncs, de qui estaven de banda, diguem-ne, no? O amb l'escut dels Àustries o amb l'escut de la flor de lis borbònica. Les portes, les reixes, els barris, les baranes, els balcons, tot això és molt important, però aquí, clar, és de... Són portes o picaportes o el que sigui a l'uso només? No, és que la forja artística el que té o el que tenen dintre d'aquest moment els serrallers és que les coses, a part de ser útils, són també artístiques. Poden ser-ho més o menys, però clar, és que hi ha coses que són realment... Si el forjador o forjadora, doncs... té bona mà i doncs, evidentment hi havia mestres importants, ja des de temps enllà, des de l'edat medieval, aquí hi ha aquest picador gòtic que era procedent de la Casa de la Ríaca de Barcelona, que està a Sitges, val? Aleshores bueno, veiem tot aquest treball, però també després, evidentment, el modernisme, aquí teniu aquestes portes del Palau Güell, que són molt importants, les reixes, aquesta seria aquestes reixes de llangardaix, o estripegecs també s'anomenen, no? unes que les veiem molt típiques també aquí en el nostre territori i quina és la gran varietat que n'hi ha també. Falleves, tots els elements que podríem observar que hi ha de ferro i que no paren i aquesta idea, no?, de les reixes, dels barris, dels balcons, com d'artístics són segons doncs, qui dirigeixi o segons qui sigui el forjador. Perquè aquí, per exemple, teniu els balcons de la Pedrera. En aquest cas, disseny de Jujol, sota diguem-ne la direcció de Gaudí, no? amb l'arquitecte Gaudí. Però que clar, aquí hem de pensar també en cadascun d'aquests treballs més o menys artístics, on comença i acaba la feina o diguem-ne el que hi posa de si el forjador i on comença i acaba el que ho dissenya. No? En aquest cas, doncs, Jujol sí que tenia idea de treballar el ferro, però clar, aquí també hi ha la part dels forjadors que també han de saber interpretar. Depèn de si és un treball diguem-ne que et ve donat i que tu has de seguir unes instruccions o si és un treball que tu pots fer lliurement. Però sempre i quan... Encara que sigui lliure, també han d'interpretar o saber interpretar l'artista, l'arquitecte, a qui li encomani. I dintre del món de la llar hi ha moltíssims estris. I llavors és com quan estàs ideant aquest llibre, no pares i te n'adones compte que és que dius que això no té final, si és que hi ha moltíssimes coses dintre de les cases. I ara perquè
Evidentment, ho hem substituït per altres materials, però en qualsevol cas, ja des d'antic, des de l'edat medieval fins a l'època moderna, podríem dir, hi havia moltes coses que es necessitaven pel dia a dia. Algunes de les coses s'han perdut, però les cases, doncs, coses com els cremalls, per exemple, no? Per posar la llar de foc i cuinar, això ara ja no ho tenim. A no ser que anem a una masia, evidentment, i en guardem algun d'aquells antics, no? O els cercapous, clar, ara no tenim un pou, o com a mínim ara, no? Els tenim tapats i ja no passen les coses que passaven abans, però eren eines indispensables. La il·luminació també, perquè ara tenim llum, però abans necessitaven llànties i moltes altres coses. I parlant amb un dels mestres forjadors, doncs en aquest apartat blau em va dir: nena, tu que ets de mar, no te n'has donat compte que al mar doncs també hi ha ferro? I jo dic: ostres, és veritat. I dic: vinga, va, doncs ara com ho posem això? Doncs una mica tractar des de la vessant marítima, doncs, la importància també del ferro. És que al final has de fer una àncora. Qui fa una àncora? Doncs ho ha de fer un forjador, no? O altres coses. I després els calderers i els llauners, perquè són molt importants també, perquè aquí els calderers i els llauners els podem com separar, però sí que els calderers i els llauners, una de les característiques que tenen és que dominen moltíssim el tema del volum, perquè han de fer doncs, tot el que són les peroles, tot el que és les olles, i és un altre treball, però que també al final, no, és treballar doncs, el que sigui, el metall que sigui, en aquest cas, si pot ser coure o de més, no? I en aquest pas de la forja artística, doncs això, com parlem de la forja artística? Doncs el que hem fet és, bueno, a l'uso, perquè sigui comprensible, doncs anar per les diferents etapes. Des de la forja medieval, destacant doncs, tot el que seria els elements més típics que encara podem trobar, de les portes ferrades, els picaports, després a l'època moderna, segle XVI a XVIII, quina és aquesta evolució de la forja, el modernisme, evidentment, és un esclat del ferro forjat i aquí sí que hi ha una part molt artística amb tot això, i l'art de la forja, com us deia, amb aquesta part de forja artística o dels forjadors i forjadores que tenen la vessant, bueno, aquest etern debat entre és artesania o és art, no? Sí que, evidentment, hi ha moltes coses d'aquestes que direm que són peces excepcionals, però que són peces per decorar alguna cosa que sigui útil, no? Que sigui un objecte útil. Però, clar, quan ja estem parlant de que un forjador pot fer una escultura, pel simple fet de fer una escultura artística, ja estem parlant d'art, no? Bé, és una mica, diguem-ne, controvertit parlar de tot això, però s'havia de parlar per saber doncs, que hi ha aquesta part també. I el que és interessant també, no, és veure, aquí no ens extendrem, però queda molta feina per fer amb tot el que és l'estudi de la forja a partir de les diferents èpoques. A vegades ens costa, vas a mirar, si no tens una documentació que et recolzi al darrere, doncs clar, el tema del ferro és que a vegades passa que ens trobem doncs reixes o coses que s'han traslladat, o sigui, que no són originals del lloc, i llavors endevina de quan venen. Ens passa també que el territori és tan ampli que el que s'està fent, això passa amb tot, no? Però que imagineu que el que s'està fent a Barcelona, per exemple, al segle XVII, per dir alguna cosa, amb les últimes tendències del que podria ser, posem forja barroca, doncs potser te'n vas al Pirineu i allà no hi ha forja, no estan fent forja barroca encara. Potser encara sobreviuen doncs formes del gòtic, no? I llavors per això us dic que a vegades és com una mica difícil o més complicat a l'hora de poder doncs, treure tot l'entrellat de la història darrere d'un ferro, perquè hi ha moltes variants i amb això estem, doncs, en cada dia anar aprenent una mica més com poder-ho fer, no? I aquí, doncs, aquest estat de la qüestió de la forja actual, bé, actualment cada cop més hem intentat doncs, que hi hagi una unió dels forjadors, les forjadores, la gent que treballa o que li agrada el món del ferro, i que creiem que la línia ha de ser la de no només que hi hagi, diguem-ne, la gent que treballa al ferro, sinó que hem de fer una unió i ens hem de recolzar
des de la part que són els que treballen, escoltar-los molt, evidentment, perquè per mi els forjadors, forjadores, mestres, forjadors són els que saben la tècnica i els que, en els que són més de teoria, en tot cas ens explicaran com es fa tot allò, no? Però que ha d'haver-hi doncs, una comunió entre tots, entre historiadors, historiadors de l'art, ferrers, forjadors, forjadores, que així és com s'aconsegueixen les coses, que així és com doncs, entre tots podem vestir una mica la història de tot això, no? I on te podem trobar? Clar, no tenim un museu de la forja i ens cansem de veure molta gent que diu, ostres, és que jo tinc peces de forja molt bones i que els museus a vegades doncs, és que no poden acceptar col·leccions. Però de moment on te podem trobar doncs, peces importants de forja o alguna col·lecció de forja important doncs, és aquí, no? En el Museu del Cau Ferrat a Sitges, el Museu Etnogràfic de Ripoll, el Museu Marès de Barcelona també hi ha, a l'Episcopal de Vic, el de la Ciència i Tècnica de Catalunya, el de Lleida i el Diocesà de d'Urgell, però no hi ha un museu específic amb coses de forja. I la importància de mantenir viu doncs, aquest ofici de la forja, sobretot amb aquestes trobades que fem a les Fires i Trobades de Forja de Catalunya, que de moment doncs, tenim aquestes, les de Lins, la del Pens, la de Besalú de Campdevànol i la d'Arles-sur-Tech. Algunes han passat de ser anuals a ser bianuals per tota la feina que comporta organitzar-la, però que la idea és doncs, sempre donar aquesta difusió del treball de la forja i sobretot que en la idea del públic en general quedi que no és un art o que no és una artesania perduda, sinó que hi ha gent que encara es dedica i d'aquí doncs, també el treball del Pere d'haver pogut recol·lectar noms de forjadors i forjadores que estan en actiu i que encara en falten molts. No? O sigui que una mica és aquest llibre vol ser això. O sigui que moltes gràcies per adquirir-lo, per confiar en aquest petit inici del que és la forja. Tenia entès que hi havia una espècie de primers indicis d'uns precursors dels alts forns, no sé si estan presents aquí a Catalunya, sobre el segle XIII. No sé si vaig errat o si deu ser una qüestió més anglosaxona. Doncs la veritat és que el tema dels alts forns és el que en aquest llibre apareix perquè ha d'aparèixer, però evidentment no he pogut fer una investigació profunda sobre això. Per tant, és una de les coses que queda, el Pere potser això ho domina més, però sí que els forns, sobretot, sempre anem a buscar a Biscaia, no? I tota aquesta part del nord que va tenir doncs, aquesta part més industrial de fer tradicionalment aquest ferro, bueno, aquesta obtenció de l'acer, ho dic bé, no? A través dels forns. O sigui que el Pere crec que potser té més idea amb això, no? Però de totes maneres que a Catalunya almenys 5 alts forns han aparegut. Per exemple, Camprodon hi havia un forn alt, precisament l'empresa es deia El Veterano Cabeza de Hierro. Sona això, no? Aquest utilitzava carbó d'Ugassa i havia de fer acer i havia de fer una línia de tren que anava des de Camprodon fins a Roses i exportar roses. No es va arribar a fer mai això. Però sí que sembla que s'han trobat, o sigui, s'han trobat caga ferro, per tant, que havia funcionat aquest forn alt allà. Després, al Figaró també n'hi havia hagut una forn alt. Esclar, molt importants no eren aquests forns, més abans, com una espècie d'introducció als forns alts que després van desenvolupar. Bueno, a més, n'he dit dos, però n'hi havia més. A Mer n'hi havia un altre forn alt, després, ara no em sortirà el nom, de la província de Tarragona. No recordo el nom. I després també hi havia la Foneria Reial, Sant Llorenç de la Muga, que la Foneria Reial de Carles III, deien.
va ser important, ara està, està dintre el volcà, a dintre del pantà de Boadella. Està. I després, si n'he dit quatre, sí, quatre o cinc. Sí, n'hi havia algun altre. El de Tarragona i era per la zona de Falset? No, no, Falset no era. Una altra cosa vull dir, que aleshores, diguem, això es va desenvolupar al nord, però hi va haver un moment que altos hornos de Biscaia, dels cinc persones que hi havia a la junta directiva, quatre eren catalans. No? O sigui, això en Nadal ho explica, Jordi Nadal. I eren de la Farga de Maçanet de Cabrenys, de per aquella zona de l'Empordà. O sigui, van veure que les Fargues anaven, s'exhauria la seva existència ja, i van desenvolupar, doncs, van col·locar els seus quartos, diguéssim, cap al nord. I va arribar un moment això, que eren catalans, diguéssim. Però bé. Els més propers que haurem tingut són els de Sagunto, no? Els de, sí, actualment sí. Bé, hi havia altres zones de Catalunya, hi havia, bueno, que és la Farga, que s'anomena la Farga de l'Hospitalet, no era altres zones de Catalunya, havia set. Que de fet... però no utilitzaven ferralla, aquests. En aquí, com que és una mica general, l'expansió és d'època moderna, o sigui, estem parlant del segle XVII. Jo desconec si del segle XIII hi havia alguna cosa que podia ser com un antecedent a algú. S'ha d'estudiar molt i molta gent pot fer-ho. Per això, bé, el XVII, vam començar amb per això, que no sé si hi ha algun precedent... Sí, el 19, però abans, no? Encara... Sí. Sí, perquè estem parlant de producció industrial, és amb la revolució industrial, tot això com a gran, gran... Però bueno, tot sempre té un antecedent, el que passa és anar-lo a buscar, doncs... Jo aquí... Bueno, l'arquitectura del ferro, finals del 19, principis del 20. Es coneix molt i llavors quan es coneix utilitzar. Sí, això respon la meva pregunta. Gràcies. Alguna pregunta més? Perdoneu la intromissió, però el del ferro fos, ja tinc uns quants picaportes que darrere posen a fabricar perquè han dit que n'hi ha sons, que és una indústria foneria de Birmingham i que va ser fundada el 1780 i ha fet molts picaportes que corren pel Vallès. Esclar, jo, la foneria és una altra cosa. Sí. Ah, d'acord. Perdoneu la meva pregunta i per la meva ignorància. El ferro colat. No? Ferro colat és una altra cosa, sí. Perquè això va lligat a la màquina, al descobriment de la màquina de vapor o així. Sí, no? Que la cosa és, quanta més temperatura li pots donar, doncs clar, es fon més. Aquesta, jo un dia interpretava que l'aparició d'aquest tipus d'indústries que he esmentat, que de les primeres és aquesta, el tinc entès, va matar part de la forja. No, les propietats, o sigui, donen un material que és, no té tanta, ni molt menys tanta tenacitat. Exacte. Sí. O sigui, és trencadís. Exacte. O sigui, va bé, per exemple, actualment, que és aquestes reixes que hi ha pels carrers, les tapes de clavegram, exacte, són d'això. Que posen fundicions igualades. I les vies de tren... Aquí de fer... Sí, són fugades, sí, es trencarien si fossin d'això. Les vies del tren, de fet, hi han ferrers que les forjadors que les poden utilitzar per forjar. Sí, com en posa. Aquí hi ha una part que van posar, el ferro colat no és forja. Llavors aquí expliquem una mica
aquesta diferència també de, del ferro forjat i el ferro colat. Ja em formaré al respecte, perdoneu. No, no, no. Ja, de fet, no és necessari. El ferro colat no és necessari perquè té més del 2% de carboni. Yeah. I això li va ser amb les propietats. I no altres coses, però mecànicament és el que... Sí. Una propietat que li dona és que les vibres, la vibracitat. No vibra, no vibra. O sigui, per això va bé els taps. Les arcades de motor. Exacte. Exacte, també el motor, exacte. És el que diu el Pere, si no ho fas bé també, o sigui, tu el ferro forjat, com que li dones... Bueno, jo ho parlo d'una altra manera perquè ells són molt tècnics, no? Però quan li dones els cops que li vas afegint el carboni, ells parlen de tenacitat per dir no? Bueno, jo dic no resistència, però... La tenacitat és la quantitat d'energia que pots absorbir en cops. I que llavors és... Bueno, jo per mi li dic que és molt dur, diguem-ne, no? Vull dir que és que... Sí, és que clar, aquí les puntilles és... Jo li dic resistència i diu no, això no és resistència. Però... La tenacitat és energia absorbida en cops. I llavors el ferro colat... que et fas una colada i ho fiques en un motlle. I és molt més trencadís. Hi ha molts picaportes fets així. Sí, hi ha picaportes fets així i... També el ferro colat, si li dones... treball en relleu, al cap del temps és com que es va borrant, saps? En canvi el ferro forjat... No té resistència a la corrosió. No, exacte. L'erosió també es desgasta. Aquí la plaça de Catalunya, tres manos. Ui, m'he caigut. No, només... Jordi, Casanova. No, només una petita menció. O sigui, el que es va carregar a les fargues no és el ferro colat, sinó els forns. Això és el que es va... Respecte al tu que deies, m'agrada molt aquesta reivindicació de la forja, però automàticament, actualment, la forja és purament artesana i artística. I això passa una mica amb tots els oficis que s'han anat perdent. Actualment, els terrissaires... Sí i no. Sí, t'explico. Sí. Els terrissaires abans no feien només productes... bonics, feien productes útils, que a més podien ser bonics. Doncs els forjadors abans, sobretot el que feien eren productes útils, i aquests productes útils podien ser més o menys bonics, però les aixades, els martells, tot això no eren bàsicament. Però no només això, sinó els eixos dels carros, i la forja era sobretot una indústria, i segueix sent una indústria. O sigui, la forja per estampació actualment està fent part dels cigonyals, com deia en Pere Maleda. I per tant, la forja... no és un senyor sobre una enclusa. La forja pot ser una fàbrica com força a Can Davant. Llavors, em sembla molt bé aquesta reivindicació de la forja com a ofici, però crec que valdria la pena posar-la en aquest context, perquè si no, caiem en el perill de caricaturitzar-la una mica, com si la forja acabi sent una cosa d'un senyor o una senyora, com tu deies, pel cas, davant d'una enclusa donant cops de martell sobre una peça de ferro calent, quan la forja bàsicament és una indústria i ha estat el que ha possibilitat el desenvolupament industrial de Catalunya. Llavors, em sembla que és important posar la forja en aquest context històric, perquè si no, ja et dic, acabem amb la discussió de si és artesà o artístic, en aquests moments és les dues coses. El tipus de forja que tu has presentat no és la forja industrial. Per parlar de la forja avui, també hauríem de parlar de les fargues, de les fàbriques que encara fan servir forja per estampació. Llavors, per això et dic... aquest tema que tu has tractat i aquestes trobades de forjadors i tot això em sembla molt interessant com a mantenir un ofici, però per això no és la forja avui. Això és la forja artesanal o la forja artística. La forja industrial segueix funcionant i és important que la siguem defensant i explicant el que és. Sí, el que passa que... No, sigui, jo... d'una altra manera, en tot cas, la forja artística. La forja per estampació és forja per estampació i es fan cigonyals per estampació. Sí, aquí una mica aquesta diferència que jo deia en el llibre, no? De tot el que és forjar, o sigui, al final és, no? Escalfar un ferro i variar la seva forma, però la reivindicació ve perquè per diferents coses. Una és perquè a la meva família s'hi dediquen i per tant tenen un taller de forja des de fa més de 100 anys. Com nosaltres, n'hi han d'altres. Hi ha una problemàtica. I és, o sigui, primer és, tenim un taller de forja,
ens dediquem a fer forja artística i no artística. Això vol dir, en el taller s'hi poden fer branes rectes, si vols, s'hi poden fer portes sense cap mena de decoració o estructures metàl·liques, però també pots fer, si el client vol, una brana més personalitzada. El tema és que amb el modernisme va tenir molt d'auge aquesta part, no?, de la forja més artística, perquè l'arquitecte tenia en compte, no?, com un gran director d'orquestra, doncs, tots els detalls. Ara bé, el tema és que, bueno, aquí evidentment ja sabem, estem al segle XXI, igual que els ebenistes ho han passat malament, no?, perquè hi ha una gran marca que fa mobles que els muntes i els desmuntes, però clar, evidentment d'aquell moble no esperis la durabilitat d'un moble fet per un ebenista, està clar. Però en els tallers actuals de forja s'hi fan altres coses que no només forja artística, perquè moltes vegades no es poden dedicar només, doncs, a que t'arribi un client que, doncs, realment vol una brana especialitzada, sinó que et dirà, no, no, jo vull solventar aquest problema de la tanca del meu garatge, i ho faràs, cap problema. Bé, més la reivindicació perquè, clar, la cosa evoluciona i ara què passa? Que qui es vol dedicar a la forja i no té la sort, diguem-ne, o tot el que comporta tenir un taller de més de 100 anys, és per on començo. Primer, perquè els estudis on representa que t'han d'ensenyar a fer forja, tothom s'ha queixat des de és que m'han ensenyat molt poca cosa, és que no puc tocar una màquina perquè em diuen que és perillós. Llavors, com que a més hem evolucionat en el sentit de que ara estic transmetent tots els neguits, vull dir que hem anat sentint i compartint en el món, dels forjadors, evidentment, ara els estudiants estàs obligat a estudiar fins als 16 anys, no? I després, doncs, tu decideixes el teu futur si te'n vas a fer una cosa o l'altra. Clar, antigament, què passava? Que un nano amb 14 anys entrava en un taller, era aprenent, després et feies menestral el que fos i tenies, doncs, després... O sigui, tu entraves en un taller que t'ensenyessin un ofici. Això ara està prohibit, perquè... Llavors, tu tens un... Està bé que estigui prohibit. Eh? I està bé que estigui prohibit. Hem lluitat durant molts anys contra el treball infantil. Clar, sí, però el que passa és que les lleis es fan normalment des d'un despatx, sense fer un... Explico, sense fer, diguem-ne, un treball etnogràfic d'anar al lloc. Deixa'm aclarir-te que jo no estic en no, contra, no, no. Al revés, defenso no, tot el que això t'ho fas. No, no, però si que dic és que em sembla que és una visió d'una part. No, no, per això, però dic que explico el neguit. La forja lliure només és una part de la forja. Sí, sí, sí. La forja per estampació que se segueix fent. Sí, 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 però explico el neguit ara actual, perquè així ja em serveix per explicar-lo. D'una part. D'una part, que seria la gent que es vol dedicar al dia a dia de la seva vida a treballar la forja. I aquí pot ser forja més industrial o forja artística, perquè normalment els tallers combinen les dues coses. Llavors, quan tu vols adquirir a un treballador o treballadora nou, el problema és que t'obliguen, evidentment, a pagar-li un sou, però amb una persona que no té ni idea. Llavors és com, bueno... Després, tota la problemàtica d'obrir un taller, ja perquè estàs com dintre del rol industrial, però no acabes sent ben bé un industrial perquè no estàs cremant la mateixa quantitat de carbó que una gran fàbrica, bla, bla, bla. I el tema és que, sobretot, és una mica de reivindicació de dir, ei, estem aquí, en el sentit de que, per exemple, ens hem trobat moltes vegades que s'han fet una construcció o es demana... Doncs tu vols rehabilitar un espai, ja sigui un espai històric o un altre. I doncs, tothom compta, no?, amb els experts, expertes en cadascuna de les matèries. Però és que la forja sempre acaba sent com l'última, no? I que a més pensen que és car i llavors s'acaben fent reproduccions perquè surten més barates amb resina en lloc de fer-ho amb ferro. O sigui que no se li dona tota la importància i que a més resulta que quan fas una casa... Tot és perfecte, tu et pots gastar molts diners en tots els detalls, però després veus una brana, no?, de comercial i dius, no, per què? I és perquè potser els arquitectes han oblidat que hi ha unes persones que la forja artística, en aquest cas, implica que a darrere hi ha una gent que sap dibuixar i que sap projectar i que sap fer la seva feina. I això és una mica el que reivindica. I és veritat que hi ha aquesta part de forja... diguem-ne, del que dius, no?, d'estampació, que això ja ve, vull dir, del modernisme, no tot es feia un per un, que es feien estampes i després li acaben de donar una mica la forma, vull dir que estem a l'època industrial, això està claríssim. Però aquests no tenen problemes,
A veure si m'entens, no? Vull dir que qui té problemes realment és la gent que vol subsistir de la seva feina tenint un taller. Sí, jo t'ho defenso totalment, però jo precisament ho enfocaria així, és a dir, defensar... Que formen part... O sigui, en aquests moments ningú fa servir la forja per una qüestió d'utilitat i introdueix un element artístic o de bellesa, perquè, com tu dius, per utilitat hi ha molts altres mecanismes que són molt més... Pots triar, pots tenir un ampli ventall. Però, en canvi, en el segle XVIII no hi era aquesta alternativa. Llavors, per utilitat només es feia servir la forja, independentment de que tu hi volguessis donar un valor artístic o no. Llavors, jo crec que el futur dels forjadors com vosaltres és defensar la part artística d'aquesta activitat, no com una cosa, diguéssim, útil, sinó el plus de que li teniu clar la bellesa, l'art i l'artesania sobre això. És com si ara un terrissaire volgués defensar que els menjadors escolars compressin els plats en el terrissaire de la Bisbal en lloc de comprar-los a, entre cometes, a l'IKEA. No, tu vas a la Bisbal perquè vols un plus de bellesa artística amb una peça de terrissa. Doncs jo crec que aquest és el futur en aquest moment d'aquesta forja, que és artística. Només cal veure el que es fa, no? Però, sí, sí. Però l'única cosa em sabia una mica de greu, perquè jo vinc precisament de la forja industrial, de que prenguéssiu la part per tot. O sigui, això no és la forja, això és la forja artística. Sí, sí, sí. Hi ha tota una altra part de forja que és industrial, que jo crec que també s'ha de reivindicar. I tant. No, no, és que... sí, és el que dic, que al final hem de conèixer-nos i hem de fer sinergies tots. I tots vol dir qui treballa al ferro, qui està en una empresa, qui és historiador, qui és historiadora de l'art, qui sigui. O sigui, lo maco d'això és que ens trobem i que cadascú... Jo aprenc cada dia encara, o sigui, jo no, ni molt menys sé de tot, ni arribaré mai. Llavors, jo crec que passa per això. Passa perquè es facin cada cop més actes per conèixer-nos. Però per conèixer-nos i per compartir i que es pugui fer alguna cosa d'unió, no? I com més siguem, doncs més sabrem, perquè això jo crec que és l'ideal, no? I que si desconec aquesta part, doncs fantàstic. Vull dir que ha de ser així. Sí, sí. Gràcies. Moltíssimes gràcies. La llarga vida a la forja i que puguem veure'ns molt més temps per compartir. Moltíssimes gràcies. I endavant. Gràcies, Maria.